Honorable conseller, senyor vicepresident, vicepresidenta, secretari general, membres de l'Institut, presidents de seccions, senyores i senyors, em plau molt rebre el conseller de Justícia, que ens presideix l'acte, copresideix l'acte d'aquest lliurament solemne de premis de Sant Jordi, el més important que dona l'Institut. Senyor conseller de Justícia, benvolguts guardonats, patrocinadors, rectors de les universitats, presidents de les acadèmies, responsables polítics, membres de ponències i jurats, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, presidents de les societats filials, representants d'institucions, treballadors de l'Institut, senyores i senyors, sigueu benvinguts a la seu de l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. Ens hem reunit avui a la Sala Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans per lliurar solemnament els premis a la recerca, l'excel·lència científica i humanística i també les borses d'estudi que tradicionalment cada any atorguem per al foment i reconeixement del mèrit en tots els camps del coneixement. En el mateix moment de la seva creació, fa més d'un segle, l'Institut es proposà com a raó d'ésser l'avenç del coneixement científic al més alt nivell, a casa nostra. Una tasca indestriable de l'objectiu fonamental de conrear i fer progressar la nostra llengua i el nostre patrimoni cultural amb les eines que ens dona la recerca científica i humanística i els recursos que posa al nostre abast la comunitat intel·lectual del nostre poble. Una manera d'assolir aquests objectius ha estat exercint un reconeixement públic de la feina que duen a terme els nostres científics i humanistes mitjançant un conjunt de guardons, premis i borses d'estudi que els estimulin a continuar avançant i que els ajudin a complir allò que llur vocació els demana. Fou així com foren creats els premis de l'Institut, ja fa molts anys. Són atorgats als voltants de la data en què el poble català, espontàniament, celebra una de les festes més belles d'Europa. Al costat de la rosa roja del mític patró de Catalunya hi ha sempre inseparable un llibre. El llibre és la penyora que ens enllaça amb la cultura, amb el coneixement i amb la civilitat, és a dir, amb allò amb què l'Institut es troba íntimament lligat. Avui celebrem la 82a edició dels Premis. És una xifra que ho diu tot. Una xifra que ens parla de continuïtat, d'una ferma voluntat per part de l'Institut de servir els seus principis i mantenir ben viva la seva tasca en el reconeixement i foment de la ciència i les humanitats a casa nostra. Com sabeu, l'Institut d'Estudis Catalans fou creat l'any 1907 i fou el president de la Diputació de Barcelona, Enric Prat de la Riba, qui el fundà. Ell li donà l'impuls institucional necessari amb una modèstia de recursos que avui resulta corprenedora. La seva creació fou inspirada per un reduït estol d'intel·lectuals que comprengueren que en un país desproveït de les institucions públiques més elementals havia de menester també una acadèmia nacional, si em permeteu, una estructura d'estat, com la que tenien ja aleshores tants altres països, que aplegués els savis i estudiosos de casa nostra. Alhora, com que la condició universitària, lingüística, cultural i científica del país era tan lamentable, els fundadors decidiren que l'acadèmia, que rebé el nom d'Institut d'Estudis Catalans, havia de complir les tasques necessàries de recerca, estudi i docència per omplir aquells terribles buits als quals ens havia condemnat la nostra història des de 1714. És així com, des del primer moment, l'Institut ha treballat sense defallir per la defensa i promoció del català, pel seu estudi i normativització, això com pel conreu, així com pel conreu i la difusió de la ciència i la cultura al més alt nivell. I de tots els països, el nostre país, i de tots els països de llengua catalana. L'Institut fou creat per esdevenir un potent centre de recerca que organitzés la producció científica a Catalunya i que l'apropés al projecte de construcció nacional que llavors era iniciat. La primera secció a constituir-se fou la històrico-arqueològica, àmbit en què hi havia molta feina a fer, car el patrimoni artístic, arqueològic i documental català, immens,
restava gairebé en l'oblit. La seva recuperació, doncs, esdevingué cabdal, com també ho era la normativització de la llengua catalana. L'Institut és avui també l'Acadèmia de la Llengua Catalana, oficialment i mundialment reconeguda com a tal per tot l'àmbit on es parla la nostra llengua. Des de que mossèn Antoni Maria Alcover i Pompeu Fabra, passant per savis com Joan Coromines, fins avui, i amb personalitats com la del professor Antoni Badia i Margarit, l'Institut ha gaudit del bo i millor en el terreny de la lingüística i la lexicografia. Fa poc celebràrem l'any de la paraula viva, en honor de la nostra secció filològica, que havia fet 100 anys, que fou fundada en 1911 en el si de l'Institut. Enguany celebrem el centenari de les normes ortogràfiques. No cal que us digui que, a més de les nombroses publicacions filològiques, lingüístiques i lexicogràfiques, el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans és l'obra normativa de referència de la nostra llengua i que ben aviat disposarem de la gramàtica de l'Institut. L'altre pilar, el diccionari i la gramàtica que ens cal tenir. Que tenim, però que ens cal tenir completa. Al llarg dels anys, l'Institut ha anat ampliant en àmbits d'actuació. Així, s'anaren constituint diverses seccions, fins a arribar a tenir-ne 5. Per ordre de creació, són les següents: la secció històrico-arqueològica, la secció de ciències biològiques, la secció de ciències i tecnologia, la secció filològica i la secció de filosofia i ciències socials. L'Institut d'Estudis Catalans ha estat pregonament vinculat a la història del nostre país. Però la seva immensa tasca de redreçament cultural i de promoció de la ciència, l'ensenyament modern i la reforma i la modernització universitària fou escapçada pel resultat terrible per a Catalunya de la Guerra Civil, que durà del 36 al 39. Aquell any, l'Institut, el 39, s'hagué d'enfrontar amb un període d'absolut anorreament polític que el feu perillar. Les condicions d'extrema precarietat, des de la seva existència més clandestina fins a una mal tolerada supervivència, són part de la nostra memòria més dolorosa, però potser també de la més esplèndida. La represa de la democràcia representà també la de l'activitat acadèmica normal de l'Institut, que s'ha vist reforçada en el darrer decenni pel finançament estable, per bé que minvat, que rep de les administracions, en especial de la Generalitat de Catalunya. Des de l'any 22, l'Institut és membre actiu de la Unió Acadèmica Internacional, al costat de les acadèmies nacionals més importants del món. Actualment, l'Institut d'Estudis Catalans és format per 261 membres, entre els numeraris, els emèrits i els corresponents. Aquests darrers ens representen arreu del món. A banda de les 5 seccions suara esmentades, l'Institut té 28 societats filials que conreen tots els camps del saber, des de la matemàtica fins a l'economia, des de la biologia fins a la literatura. El nombre de socis d'aquestes societats filials s'apropa als 9.000 en tots els indrets dels Països Catalans. Al llarg del darrer curs acadèmic, l'Institut ha organitzat prop de 300 actes acadèmics que inclouen conferències, debats, taules rodones, cursos, seminaris, homenatges, exposicions i sortides de treball. El gran nombre de publicacions de l'Institut, de llibres i de revistes científiques, augmenta progressivament i el consolida com l'editorial científica més important en llengua catalana. El portal de revistes científiques supera els 14.000 articles i tenim una 50ena de programes de recerca en curs. L'estímul i el suport a la recerca en tots els àmbits del saber han estat sempre unes de les raons d'ésser fonamentals de l'Institut d'Estudis Catalans. El lloc web de l'Institut és una eina indispensable per a la difusió. Ofereix informació de tot el que s'esdevé i dona accés al contingut de les nombroses revistes i publicacions científiques en tots els camps de les ciències i les humanitats. Dia rere dia augmenta el nombre de consultes que la comunitat científica d'arreu fa aquestes publicacions, quantitat que només és superada per les consultes als diccionaris que l'Institut té en línia, en especial el diccionari normatiu. Més de 3 milions de consultes mensuals al llarg de l'any 12, que estem superant durant el 13. La progressiva digitalització de materials, la consolidació del portal de publicacions, del nostre observatori de la recerca, anomenat Portal Meridià, dels reports de la recerca, que ja van
per la tercera edició i que són la fotografia més acurada de tota mena d'activitats de recerca que es desenvolupen en l'àmbit de Catalunya i dels Països Catalans, i la participació en biblioteques universals a internet han reforçat aquesta funció de difusió de la ciència i coneixement capdavantera per tot el nostre territori. L'Institut nasqué amb la voluntat de promoure la llengua i enriquir-la. Aquest compromís és sempre viu i prioritari. Hem de fer via en una societat i un món multilingües i mirar de treure'n el màxim profit per la nostra llengua, la qual volem hegemònica en el nostre territori. La llengua franca del segle XXI, l'anglès, és una eina per a fer-se sentir al món. L'Institut no rebutja la promoció de la ciència i la cultura catalanes en llengua anglesa. La Catalan Historical Review n'és un exemple. La revista divulga la història dels països de llengua i cultura catalanes. Vol ser, ja ho és en aquests moments, referència científica en el camp de la història per a tots els estudiosos i encuriosits pel nostre passat. En versió catalana i anglesa, la publicació té l'objectiu, que ja estem assolint plenament, de ser present a les principals universitats i centres de cultura de tot el món. Contributions to Science, la nostra revista científica especialitzada en anglès i prou consolidada, té bastants anys d'història. Continua en ple vigor i recentment se'ls ha afegit la Catalan Social Science Review, que fa la secció de ciències socials fonamentalment. Aquestes publicacions són només dues de les 50 llargues en què l'Institut divulga la ciència que es fa al país en tots els camps. L'Institut és ben conscient, com a Acadèmia Nacional, de les seves funcions per al foment de la recerca científica i humanística i també de la seva funció representativa internacional. Com tot just dit en referir-me a la nostra participació a la Unió Acadèmica Internacional i en els programes de recerca que ella patrocina. I sobretot en l'ens en els que ens confia ella directament. Fa poc temps ens ha confiat una altra línia de recerca internacional, que, com sabeu, s'organitzen naturalment internacionalment, però que es confien a una sola acadèmia per la seva direcció i coordinació. Aquestes responsabilitats, com a acadèmia nacional i com a acadèmia amb tasques internacionals, no són incompatibles amb el fet que l'Institut no és ni l'única ni la més antiga de les acadèmies catalanes. De fet, la creació de l'Institut el 1907 s'inseria en una tradició que es remunta a casa nostra al segle XVIII, quan les primeres acadèmies catalanes començaren també a omplir la funció de recuperar una alta cultura i una activitat pedagògica i científica que ens havia estat manllevada després del 1714 i enduta, molt retallada, a la Universitat de Cervera. El país té un molt notable deute amb aquelles acadèmies i associacions il·lustrades que abans de la nostra fundació per Enric Pardelavida de la Riba i els seus estrets col·laboradors es responsabilitzaren de la recuperació moral i científica del país. Aquestes acadèmies acompleixen ensems amb la nostra una missió important i indefugible. Aplegades en el Consell Interacadèmic Català, totes les acadèmies catalanes col·laboren entre elles i en casos ben significatius coordinen algunes de llurs activitats, a més de compartir molts membres que pertanyen sovint a més d'una. Caldrà estrènyer encara més els llaços ja existents de col·laboració en l'estudi, la recerca i la difusió de la ciència i la cultura per bé d'elles i del país. El senyor conseller li consta que és una dèria que tenim i les acadèmies en aquests moments estan col·laborant entre elles de manera molt estreta, amb el suggeriment que ha fet el mateix conseller de que ho fem. O sigui que nosaltres portem aquesta tradició, aquesta activitat, i en aquests moments s'està intensificant. Permeteu-me, ara, senyores i senyors, que torni a parlar-vos dels Premis Sant Jordi que ens han aplegat avui aquí. Els Premis de l'Institut tenen diferents valors, indestriables i que en conjunt expliquen la seva importància i reconeixement social. En primer lloc, renovellen el compromís amb la cultura científica i humanística catalana, que des de fa temps és la d'un país modern i avançat. Segonament, en una època en què, com he dit, l'anglès s'ha convertit ja en la llengua de difusió de la recerca científica, el reconeixement a la recerca feta en casa nostra i en català és una manera de no quedar-nos enrere en el conreu
del llenguatge de la ciència, ric, divers i extraordinàriament canviant. Finalment, i segurament l'aspecte més important per als guardonats que avui ens acompanyen, els Premis Sant Jordi són una manera eficaç d'estimular la recerca. Sabem que el reconeixement del mèrit acadèmic i de la recerca és crucial per a l'avenç del coneixement. I d'aquí ve l'autèntic sentit d'aquests guardons, un guardó atorgat en el bon moment quan l'estudiant o jove recercador és a punt d'emprendre la seva carrera professional, és el millor esperó perquè sàpiga vestir el seu esdevenidor. Sovint no és la quantitat del premi, sinó el reconeixement que aquest premi significa allò que estimula la continuació reeixida de l'aventura del coneixement en el premiat. El resultat agregat dels nostres premis i borses d'estudi fan avançar el país en aquell territori de què depenem en darrer terme, disculpeu, el de la saviesa i el coneixement, per esdevenir el país que volem. El nostre valor més preuat ha de ser la intel·ligència col·lectiva i l'excel·lència de tots en els terrenys del coneixement. Algunes persones premiades per l'Institut en moments inicials de la seva vida han devingut amb el temps estudiosos rellevants en els seus camps de recerca. Recordaré només alguns exemples individuals. Agustí Duran i Sempere, premiat l'any 1914, esdevingué un eminent historiador i humanista. Joan Amades, premiat en 1931 i l'any següent, el 32, etnòleg, folclorista i autor del conegut i consultat per tothom costumari català, també fou premiat. Francesc de Borja Moll, eminent lingüista i filòleg menorquí, premiat 3 vegades, del 33, el 34 i el 36, sabem qui és, Ferran Sunyer i Balaguer, el matemàtic de qui enguany celebrem el centenari del naixement i que ha donat nom a una fundació, a un premi, a una borsa que més endavant també lliurarem i que obtingué el Premi Prat de la Riba l'any 48 i el Premi Martí i Franquès l'any 36. L'historiador i polític que tots deveu recordar, Miquel Coll i Alentorn, que guanyà 2 premis, el 50 i l'altre el 1954. Manuel Sánchez Guarner, el gran escriptor valencià i un dels principals promotors de les normes de Castelló, fou guardonat l'any 50. Josep Massot i Montaner, historiador i assagista, company nostre, que ha rebut recentment el prestigiós Premi de les Lletres Catalanes, n'obtingué un de l'Institut l'any 69. En Carla Roca, avui magistrada del Tribunal Suprem, fou la guanyadora d'un premi l'any 73 i, per cert, i col·lega, i membre de l'Institut. El poeta badaloní, enguany Premi Carles Riba de Poesia, Marcel Riera i Bou, rebé un premi per als estudiants l'any 78. Pere Ginferrer, poeta, crític i traductor, obtingué el Josep Carnet de l'any 79. Joan Massaguer, que ara dirigeix l'Institut de la Recerca Biomèdica i assessora el Centre d'Investigacions Oncològiques de Madrid i director del Sloan Kettering Clinic de Nova York, i membre de l'Institut d'Estudis Catalans, fou guardonat per l'Institut l'any 79. Isabel Rodà, que va dirigir l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, obtingué un premi l'any 86. L'eminent historiador Pierre Vilar rebé l'any 87 el Premi Internacional Ramon Llull de l'Institut. I Simona Srabek, traductora a l'eslové al català, rebé el Premi Josep Carner de Teoria Literària de 2001. Per citar-ne només alguns, de debò benvolguts companys, em refereixo als companys de l'Institut, que m'aturo i no continuo, perquè n'hi ha molts més de premiats i internacionalment que han estat premis primer de l'Institut d'Estudis Catalans. La llista és, doncs, molt llarga, perquè durant tots aquests anys han estat més de 1.500 persones que poden dir que han rebut un premi de mans de l'Institut d'Estudis Catalans, un premi que és essencialment un estímul. Vull destacar el nombre de benefactors d'aquests premis. És obligat i ho faig amb molta joia. Certament n'hi ha hagut força. Lluís Nicolau Dolwer, Maria Macià, August Pissunyer, per només esmentar-ne alguns històrics, han estat personalitats sense les quals la nostra acadèmia no fora el que és i els seus premis tampoc. Per al cartell d'enguany, comptem amb la col·laboració i l'ajuda de generosos benefactors, els quals voldria esmentar Òmnium Cultural, la Fundació Mercè Rodoreda,
la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer de Matemàtiques, la Fundació de França, l'Eusko Ezkertzuntza, el País Basc, el Fons de la Senyora Joana Just i la Generalitat de Catalunya. A tots ells, gràcies pel suport que reflecteix un cop més l'ajut que l'Acadèmia del País rep constantment de la societat civil catalana i, naturalment, del nostre govern. El reguitzell de premis, borses, ajuts, beques d'estudi que s'inclouen en el cartell s'adrecen a engrescar els ciutadans d'arreu dels països catalans a treballar per millorar com a científics i també com a ciutadans d'aquesta terra que els necessita més que cap altra. Aquest país és estrictament la seva gent. Els premis de l'Institut han anat augmentant el nombre de mica en mica i també han abraçat cada cop més àmbits acadèmics i científics. El primer a convocar-se el 1916 fou el Premi Prat de la Riba. S'adjudica a torns a treballs de l'àmbit científic de totes les seccions de l'Institut. Als anys 60 del segle passat s'instauraren els premis per als estudiants, el primer dels quals fou el Premi de la Societat Catalana de Ciències Químiques. Actualment tenim un cartell curull de guardons, ajuts i beques gràcies a la participació de les seccions, les societats filials i les fundacions de l'Institut. Ara més que mai hem de fer de la nostra llengua que la nostra llengua no esdevingui un parany per a ningú, sinó una oportunitat per a tothom. En català vivim, estudiem, analitzem, creem. Així ha estat i així ha de continuar sent. Això ho vol l'Institut d'Estudis Catalans. Tots els premis i borses que recull el cartell que teniu a les mans van adreçats a aconseguir aquest objectiu. Tot això unit a l'intercanvi d'idees i pensaments amb els altres, sigui quina sigui llur llengua i cultura. Tota la informació relativa a la convocatòria dels premis de l'any 13 la trobareu en el cartell imprès que us lliurarem en acabar l'acte i que podreu consultar en el web de l'Institut. Senyores i senyors, benvolguts amics i amigues, jo conseller, tenim la responsabilitat d'anar traçant de mica en mica el camí de l'alta cultura i de la ciència catalana per al segle XXI. Cal, doncs, molta feina. La farem amb el nostre esforç i amb l'ajuda de qui ens vulgui acompanyar. Aquest lliurament de premis i els esforços que han fet els guardonats per assolir obres de tanta qualitat ens auguren que la podrem fer, que podrem acomplir allò que ens demana un país com el nostre. Enhorabona als guardonats i moltes gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies. Ara els premis seran proclamats pel secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, el senyor Romà Escales. Gràcies, president, honorable conseller, vicepresident i vicepresidenta. Abans de la proclamació dels premis i les borses, projectarem el vídeo de l'IEC durant uns minuts i a continuació ja procedirem a la proclamació. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans del segle XXI, l'Acadèmia Catalana de les Ciències i les Humanitats. L'Institut s'ocupa de totes les disciplines del coneixement i assumeix un paper capdavanter en la modernització del país. L'actuació de l'Institut s'estén a tot l'àmbit de les terres de llengua catalana. Ja fa més de 100 anys que l'IEC treballa per la societat catalana. Des que va ser fundat l'any 1907 per Enric Prat de la Riba, l'Institut d'Estudis Catalans ha estat un instrument de normalització lingüística, cultural i científica del país. Amb una clara projecció internacional,
Des del 1922 forma part de la Unió Acadèmica Internacional. Gràcies a l'Institut es van recuperar i conservar els tresors romànics dels Pirineus, que actualment són el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Les oficines lexicogràfiques, amb Pompeu Fabra al capdavant, van normalitzar la llengua catalana. Es van crear, entre d'altres, el Servei Meteorològic i el Servei Cartogràfic de Catalunya, així com la Biblioteca de Catalunya. Tot i la repressió de la dictadura franquista, l'IEC va continuar actuant en la clandestinitat. El 1976 va recuperar la normalitat en ser reconegut oficialment com a corporació acadèmica. L'Institut d'avui s'ha adaptat a les transformacions de la societat i ha ampliat l'àmbit d'actuació a nous camps del coneixement. Plenament compromès amb la societat catalana, actua com a assessor dels poders públics i de les institucions de recerca i es pronuncia sobre qüestions que són d'interès estratègic per al país o en relació amb iniciatives legislatives sobre les quals pot fer aportacions importants. L'Institut impulsa un centenar de programes de recerca. Ho fa mitjançant les 5 seccions, que pleguen més de 200 membres. La secció històrico-arqueològica promou projectes en el camp de l'arqueologia i de la història medieval i moderna, que inclou la història de la literatura, de l'art i del dret. La secció filològica s'ocupa de la descripció i la normativització de la llengua i vetlla perquè el procés de normalització del català sigui coherent arreu de l'àmbit lingüístic. Desenvolupa també importants projectes en gramàtica i lexicografia. La secció de Ciències Biològiques promou l'activitat científica en el camp de les ciències de la vida i de la salut i estudia el patrimoni biològic i genètic. La secció de Ciències i Tecnologia impulsa la recerca en les ciències experimentals i treballa per a la normalització de la terminologia científica catalana. La secció de Filosofia i Ciències Socials aplega disciplines molt diverses, de la pedagogia a la geografia, del dret a l'economia, i analitza la societat des de diferents vessants. L'activitat científica de l'Institut no seria la mateixa sense l'aportació que fan els més de 10.000 professionals de tots els àmbits del saber que estan vinculats a l'IEC mitjançant les societats filials. Cada any es concedeixen els Premis Sant Jordi, que reconeixen els millors treballs d'investigació científica de les terres de llengua catalana. L'Institut organitza conferències, jornades, congressos i exposicions arreu dels països catalans. La xarxa internet permet seguir en directe els actes que s'hi fan i posar els treballs i els recursos a l'abast de la comunitat científica i de la societat en general. En són bons exemples l'edició en línia del Diccionari de la Llengua Catalana o el portal Meridià, que ofereix dades i informes sobre l'estat de la recerca. L'IEC s'apropa als joves amb activitats com les proves cangur de matemàtiques, les sessions d'experimentació física o les jornades de portes obertes, i cada dia són més els que hi participen. L'Institut d'Estudis Catalans edita més d'un centenar de publicacions l'any, entre llibres i revistes especialitzades. És la principal editora científica en català. Totes aquestes obres es poden adquirir també per mitjà del portal de publicacions, que és la botiga virtual de l'Institut. Alguns títols s'editen directament en línia i molts són consultables tant en paper com en format electrònic gràcies al procés de digitalització iniciat fa anys.
Amb aquest procés, l'Institut difon el llegat intel·lectual català i la recerca científica que es fa actualment. L'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats, és avui el fòrum permanent d'anàlisi científica i de debat del país. Un fòrum obert a la societat que projecta la ciència i la cultura catalanes al món. Bé, doncs a continuació... Sí, s'ha acoblat algun micròfon, sembla, no? Bé, doncs procedirem al lliurament dels premis i les borses d'estudi Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans en l'edició de 2013. Comencem, doncs, per el Premi de Medi Ambient de l'Institut d'Estudis Catalans, atorgat al senyor Jordi Catalán, i el diploma serà lliurat per al president de l'Institut. El Premi Internacional Catalònia de l'Institut d'Estudis Catalans, lliurat al senyor Giuseppe Grilli, serà entregat per al conseller de Justícia. A continuació passem al lliurament dels premis de les seccions, començant per els de la secció històrico-arqueològica. El Premi Institut d'Estudis Catalans d'Història Contemporània Jaume Vicenç i Vives, Giovanni C. Catini per regeneracionisme i descentralització a l'Europa Mediterrània, el projecte català de l'Espanya regional 1886-1893. Serà lliurat per el president de l'Institut. El Premi d'Història de les Arts Josep Pijoan a la senyora Fàtima López Pérez per ornamentació vegetal i arquitectura de l'oci a la Barcelona del 1900 serà lliurat per l'honorable conseller de Justícia. De la secció de Ciències Biològiques, el Premi de Bioquímica o Ciències Fisiològiques August Pi i Sunyer, a la senyora Eulàlia Puig de Canet i Riu Bugent per anàlisi de l'expressió genètica en la trombocitèmia essencial, relació amb la policitèmia vera. Serà lliurat per el president de l'Institut. De la secció de Ciències i Tecnologia, el Premi de Geologia Josep R. Bataller, el senyor David Amblàs Novelles per morfodinàmica sedimentària de marges continentals passius silicoclàstics. Serà lliurat per al conseller de Justícia. De la secció filològica, el Premi Institut d'Estudis Catalans de Filologia Lluís Nicolau d'Olver, a Joan Maiques Climent per fonts
i transmissió de la poesia catalana medieval. Serà lliurat per al president de l'Institut. Premi de Teoria Literària Josep Carner a la senyora Caterina Riba Sant Martí per l'obra poètica de Maria Mercè Marçal, una aproximació dels estudis de gènere i la literatura comparada. Serà lliurat per el conseller de Justícia. De la secció de Filosofia i Ciències Socials. Premi de Filosofia Joaquim Carreras i Artau. A Josep Montserrat Moles per De Homine de Thomas Hobbes serà lliurat per el president de l'Institut. Premis de les fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans. Sí, perdoneu, és que em faltava un que no ha pogut venir, que és el Premi Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans a Santi Torres Trilló per pintura catalana del barroc, l'auge col·leccionista i l'ofici de pintor al segle XVII. S'ha excusat, no podrà venir-lo a recollir. Doncs continuem com allà on estàvem els premis de les fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans amb el Premi Ferran Sunyer i Balaguer a Xavier Tolza per Analytic Capacity de Cauchy Transform and Non-Homogeneous Calderon Zygmunt Theory. Serà lliurat per el director de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, el senyor Manuel Castellet. El premi Matemàtiques i Societat a Alfons Petit pel reportatge Cervell privilegiat publicat al suplement dominical del Diari de Girona del 17 de febrer del 2013 serà lliurat per el director de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. I el Premi Matemàtiques i Societat a la senyora Mònica López Ferrado pels treballs dedicats a la difusió de les matemàtiques publicats al diari Ara. L'article Una mirada matemàtica sobre la ciutat, 22 de març del 2012. L'article Matemàtiques per a dits petits i menys genials, del 23 de juny del 2012. I l'entrevista al professor Carles Simó, 17 de març del 2013. Serà lliurat per el director de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, el senyor Manuel Castellet. A continuació, els premis de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. Premi Catalunya d'Urbanisme de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori a Jornet Llop Pastor SLP Arquitectes per modificació puntual
del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Tortosa en el barri de Sant Jaume. Recullen el premi el senyor Sebastià Jornet, Carles Llop, Joan Enric Pastor, Ferran Bel i Damià Calvet. Serà lliurat per el secretari de la societat, Albert Cortina. De la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, un accèssit a Vilanova, Moll i Arquitectes per Pla Especial Urbanístic de Protecció del Patrimoni Històric, Arquitectònic, Arqueològic, Paleontològic, Geològic i Paisatgístic de Manresa. Recolliran el premi els senyors Antoni Vilanova, Susana Moya i Ramon Bacardit i Joan Calmet. Serà lliurat per el secretari de la Societat, el senyor Albert Cortina. Accèssit de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori a Jornet Llop, Pastor SLP Arquitectes per Pla de Millora Urbana del Centre Històric de la Seu d'Urgell. Recolliran el premi els senyors Sebastià Jornet, Carles Llop, Joan Enric Pastor i Jesús Fierro. Lliurarà el premi el senyor Albert Cortina. Premi Catalunya de Sociologia de l'Associació Catalana de Sociologia al senyor Fausto Miguelet Lobo serà lliurat per el president de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, Josep Maria Roger. No, està equivocat, perdó. De la Societat Catalana de Sociologia, Josep Maria Roger. Premi Josep Maria Salatrapat a la senyora Núria Sánchez Coll serà lliurat per... recollirà el premi Marc Valls Mateu i lliurat per el vicepresident de la Societat Catalana de Biologia, Jordi Barquinero. Premi Modern Reixac de la Societat Catalana Sociolingüística a August Rafanell per Notícies d'abans d'ahir, Llengua i Cultura Catalanes al segle XX, lliurat per el president de la Societat Catalana de Sociolingüística, el senyor Joan Pujolà.
premis de les societats filials per a estudiants, el concurs de joves sociòlegs, Santiago Izaguirre Anglada per innovació social i governança urbana, entitats socialment creatives a Barcelona i Bilbao, lliurat per el president de l'Associació Catalana de Sociologia, Josep Maria Roger. El concurs de joves sociòlegs, Berta Güell Torrent, per als negocis dels pakistanesos al barri del Raval de Barcelona, motius i estratègies per l'autoocupació. Recull el premi Xavier Güell i Guix. Serà lliurat per al senyor Josep Maria Roger. Premi de la Institució Catalana d'Estudis Agraris a Josep Marfull Oromí per la sèquia de Torres, Lleida, un sistema hidràulic a la vall del Segre, poblament i espais agraris a la plana de Lleida a l'edat mitjana. Serà lliurat pel president de la Institució Catalana d'Estudis Agraris, el senyor Josep Maria Vives. Premi de la Societat Catalana d'Estudis Històrics a Ricard Torra i Prat per la visita del general 1542-1705, una aproximació històrica. Serà lliurat per al secretari de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, el senyor Alfred Pérez Bastardes. Premi de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, Accèssit, a Gabriel Mayol Arbona, per la premsa republicana a Mallorca, a les darreries del segle XIX, el demòcrata, el republicano i la república. S'ha excusat i no podrà venir a recollir-lo. Premi de la Societat Catalana de Biologia, a senyora Marta Castro i Català, per estudi d'associació genètica al locus UQ21-23, una regió candidata per a les psicosis. Serà lliurada per al vicepresident de la Societat Catalana de Biologia, el senyor Jordi Barquinero. Accèssit al Premi de la Societat Catalana de Biologia a la senyora Alba Millanes Romero per Snail 1 i la regulació de la heterocromatina. Serà lliurat per al vicepresident de la Societat Catalana de Biologia, el senyor Jordi Barquinero. Premi de la Societat Catalana de Química a Guillem Valero González per emergència i evolució a la homoquiralitat. Serà lliurat pel president de la Societat Catalana de Química, Romà Tauler. Premi de la Societat Catalana de Tecnologia a Oriol Gallamí i Rovira per aportacions a la transferència de tecnologia energètica
aeroespacial cap al vehicle verd construïble a Catalunya, lliurat per el president d'aquesta societat, el senyor Frederic Luque. Premi dels Amics de l'Art Romànic a Margarida Muñoz Milán per les pintures murals romàniques de l'absis de Santa Maria d'Àneu, debats entorn d'una imatge singular. Serà lliurat per la presidenta dels Amics de l'Art Romànic, senyora Francesca Espanyol. Premi Evarist Galoàs de la Societat Catalana de Matemàtiques a Esther Ibáñez Marcelo per Expectation Maximization per a Arbres Filogenètics, lliurat per el president de la Societat Catalana de Matemàtiques, Joan de Solà Morales. Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia a Anna Segura i Beltrán per construccions en un sòl no urbanitzable, aproximació al procés urbanitzador del medi rural, el cas de les Terres de l'Ebre 2002-2012. Serà lliurat per la vocal de la Societat Catalana de Geografia, senyora Anna Ortiz. Premi Lluís Casasses i Simó, una menció especial d'aquesta mateixa societat, a Aleix Porta i Alonso per Adolescència, Quotidianitat i Espais Urbans a Sant Martí de Provençals, Barcelona. Serà lliurat per, igualment per la senyora Anna Ortiz. Premis amb altres institucions. Premi Jaume Camp de Sociolingüística, Institut d'Estudis Catalans Òmnium del Vallès Oriental, a Francesc Xavier Vila Moreno per Entre la cohesió i plurilingüisme socials, algunes lliçons internacionals per a les polítiques lingüístiques educatives catalanes. Serà lliurat per el senyor Joan Camp. Ajuts i borses d'estudis. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda a Jordi Marrugat i Domènec per les relacions entre l'obra narrativa de Mercè Rodoreda i l'obra narrativa de William Faulkner. Serà lliurat per el membre de la Comissió Tècnica de la Fundació Mercè Rodoreda, Joaquim Moles. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda a Noemí Llanes Gómez per la influència d'Andreu Nin en la narrativa de preguerra de Mercè Rodoreda, arguments, literatura russa i política, lliurat també per el senyor Joaquim Moles.
ajut Fundació Mercè Rodoreda a Neus Penalba Suárez per l'última narrativa de Mercè Rodoreda, també lliurat per el senyor Joaquim Moles. Ajut de la Fundació Mercè Rodoreda a Meritxell Talavera i Muntaner per la plaça del Diamant, edició genètica, escriptura i estil, lliurat per el senyor Joaquim Mola. S'ha excusat a darrera hora, per tant, passem al següent, que és l'ajut a Maria Rosa Villanueva i Puig per realització d'un catàleg raonat online de l'obra plàstica de Mercè Rodoreda. Borsa d'estudi a Balart Fàbrega, a Sebastià Serra i Busquets, per plataformes i moviment associatiu entre Catalunya, les Illes Balears, la Catalunya del Nord i el País Valencià i les seves publicacions en el temps present. Recollirà el premi Coloma Jofré i serà lliurat per el president de l'Institut d'Estudis Catalans. Borsa d'estudi Ramon Delos Moner a Jordi Agüelo Mas per fonts bibliogràfiques per a l'estudi de la història i l'arqueologia medieval al Solsonès. Aportacions i mancances al coneixement. Serà lliurat per l'honorable conseller de Justícia. Borses d'estudi d'Euskoizkuntza a Laura Bianya Graells per adequació al català d'un material d'aprenentatge del basc 50 hores. Serà lliurat per el president de l'Institut. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Vincenzo Ferraro, Itàlia, per recepció i fortuna crítica de Joan Miró, Itàlia, verificació dels fons i arxius mallorquins. Serà lliurat per el conseller de Justícia. Borsa d'Estudi de la Generalitat de Catalunya a Maria Serena Vinci, també d'Itàlia, per estudi arquitectònic constructiu de la Basílica Paleocristiana i de l'Església Romànica de l'Amfiteatre Romà de Tarragona. Serà lliurat per el president de l'Institut d'Estudis Catalans. Borsa d'Estudi Generalitat de Catalunya a Rogério R. Tostes, Brasil, per als canvis de vocabulari polític i la seva posició institucional dins de les Corts Catalanes de Pere el Cerimoniós. Recull el premi? No, s'ha excusat, no el podrà recollir. En tot cas, el següent. La Borsa d'Estudi Països Catalans a la senyora Catalina Maria Martorell i Fullana, Illes Balears,
per al republicanisme federal a les Illes Balears durant el sexenni democràtic i les seves relacions amb el republicanisme federal català. S'excusa, no el vindrà a recollir. I el següent, també borses d'estudi als Països Catalans a Pere Josep García Munà, Illes Balears, anarcosindicalisme a Catalunya i Balears en perspectiva comparada, també s'ha excusat. I finalment també borses d'estudi dels Països Catalans a Miquel Cruz i Morente del País Valencià, interaccions entre pintura i literatura amb Toni Miró i els escriptors catalans, també s'ha excusat i no el vindrà a recollir. Ara, borsa d'estudi Països Catalans a Montserrat Valls Mora, Catalunya al Nord, per l'arquitectura eclesiàstica dels segles IV al X, els comtats d'Empúries, Peralada, Rosselló, Conflent, Ballestí, Pere Pertusés i Fenollet. Estudi comparatiu de la seva modulació serà entregat per el president de l'Institut d'Estudis Catalans. Borses de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. A Albert Gargallo Peiró serà entregada per Manuel Castellet. La borsa d'estudis també de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, Anna De Luca Silverberg, serà també entregada per el director de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. De la mateixa Fundació Ferran Sunyer i Balaguer, una borsa al senyor Romero Barbieri Solla i entregada per el director de la Fundació, el senyor Manuel Castellet. La borsa Ferran Sunyer i Balaguer a Anna Bosch i Camós s'excusa, no podrà venir-la a recollir. I amb això tots els premis i ajuts ja han quedat entregats i no sé si apareix una... No, bé. Hi ha una relació també d'alguns que han quedat deserts o no s'han entregat perquè doncs, s'ha considerat la ponència que no tenien el nivell que corresponia al premi. Per tant, doncs, amb això queda ja lliurats els diplomes i borses dels Premis Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans 2013. Moltes gràcies, senyor secretari general. Que farem ara donant la paraula al senyor Josep Grilli, que ha guanyat el Premi Internacional Catalònia de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè ens dirigeixi la paraula des del faristol. Senyor Grilli. Gràcies, Mariana. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor conseller de Justícia, senyor secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans i una altra autoritat que en aquest moment no... El vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans. Els agraïments per un premi rebut són sempre una mica exercici retòric. I quan es tracta d'un premi que ha tingut una certa història i per tant col·loca els guanyadors dins d'un panteó d'excel·lències,
es fa més fàcil encara agafar el fil de les paraules habituals i, en el fons, de les paraules buides. Si fa no fa, tota la meva trajectòria, si ha estat qualque cosa, ha anat en la direcció de la inconformitat. Per tant, avui, encara que empegueït per la responsabilitat, voldria assenyalar unes poques qüestions que estan en joc i que són d'una gran actualitat. No són pròpiament paraules convencionals, encara que d'agraïment, perquè de la cultura catalana he après molt i en la cultura catalana he après què és cultura en profunditat. En aquest sentit de catalanitat integral, enguany, que fa 10 anys de la mort d'un gran mestre, Miquel Ballori, el trajecte individual esdevé col·lectiu i és alhora l'agraïment de tots els presents que obtenen els premis del benvolgut Institut d'Estudis Catalans, en el qual he fet els primers passos l'ara llunyà 1969. D'ençà ha transcorregut prou temps, però no totes les passions i les preocupacions que hem viscut aleshores han desaparegut. Per això voldria reflexionar breument sobre l'estat de la cultura catalana en un moment en el qual totes les grans tradicions culturals sofreixen el repte d'una degradació dels esquemes habituals. És fins i tot banal recordar que la tradició occidental s'ha fonamentat en una mena de carrera dirigida a assolir una hipotètica perfecció formal i artística. Malgrat la virulència de la revolta romàntica reafirmada pels modernistes del 900, el principi neoclàssic de la imitatio ha seguit imperant fins fa tan sol poques dècades. És un principi que pressuposa una aspiració a col·locar el discurs fora de la història, a un cert nivell d'autonomia de la cultura i, en especial, de la literatura. Aquesta llibertat de la literatura, de les circumstàncies concretes, a vegades prou traumàtiques, els catalans l'han conreada fins amb desfici. Em refereixo a allò que el gran Espriu, del qual em sembla que celebrem el centenari, reconstrueix amb una metafòrica similitud amb la tradició hebraica de la diàspora, la metàfora que ha fet de la península ibèrica la pàtria secular, Sefarat. Tot plegat, sobretot els pobles petits i orgullosos, catalans, jueus o grecs, s'han refugiat més que altri sota el cel protector d'una alta dignitat. Gabriel Ferrater va representar de forma icònica aquest programa, la cultura catalana, com un triangle invertit, on la poesia, que n'és la punta o el vèrtex, sustenta la base. Premonitòria, aquesta figura ara es pot aplicar a la majoria de les cultures que no participen en la postmodernitat, que veu el triomf d'una mena de llengua franca, que ha estat recordat, que produeix formes literàries de massa, utilitzant bàsicament l'anglès postcolonial i marginalment un espanyol universalitzat, del qual talvolta el primer guru en fou aquell magnífic Carlos Santana. El repte
torna a ser actual. L'autocomplaença d'unes institucions, encara que migrades en els seus poders, però finalment estables després d'haver conegut l'efímer que havia estat per segles el poder català, s'ha afirmat durant uns decennis, els darrers. Aquesta historicitat aconseguida ens pot dur en un parany. La cultura catalana es troba lluny d'estar segura de la seva continuïtat en el futur. Perquè persisteixen dificultats internes i perquè no resulta clar que les generacions dels gegants hagin pogut mantenir i afirmar la continuïtat de l'espècie, dic l'espècie dels gegants. Però es fa insegura també perquè s'ofereix les mancances generals de la crisi d'identitat d'Europa. Europa, que ha estat la idea que ha presidit el projecte de restauració de la convivència de les cultures ibèriques, totes partícipes d'una revalorització del seu llegat. No podem menystenir en aquest aspecte el paper de Claudio Guillén, que a partir de l'afirmació de la complexitat de les cultures ha assenyat a la catalana de Foix o de Pla la responsabilitat de fer evident aquell paper mancomunat. La cultura com a polis o la cultura de les polis, pacificades o en contrast, però no pot restablir l'utopia noucentista i, en tot cas, no pot fer-ho com a restauració d'un passat mitificat. Fer Catalunya és ser Catalunya i em sembla a mi, ara que en tinc l'honor de Premi Catalunya, un mètode, abans i després, de fer o de ser país. Les pàtries són, al capdavall, un cas fortuït. Efecte del vol d'un ocell, i avui ho són encara més en un món intercomunicat. Això no vol dir que no som res i que tot ens és igual. Catalunya pot, Catalunya és el lloc de permanència que ens guia amb la dificultat de la dispersió, de la diàspora. Com va dir Joan Maragall, una nova naixença és la major pàtria. El futur, malgrat tot, ens espera, i ens espera en català. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gridley. Em plau donar la paraula al molt honorable senyor Germà Gordó, conseller de Justícia de la Generalitat de Catalunya, perquè clogui l'acte. Endavant. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora vicepresidenta, senyor vicepresident, senyor secretari general, diputats, senador, autoritats, senyores i senyors. L'any vinent, el 2014, farà 100 anys de la creació de la Mancomunitat. En aquest sentit, commemorar la Mancomunitat és commemorar renaixement, començar, recomençar. De fet, és una certa victòria. Tenir la Mancomunitat va suposar tenir el primer govern nacional autònom des de l'any 1714. Una fita que va costar molt d'assolir. Abans vàrem de fer una renaixença cultural i també una dinamització política molt i molt complexa. Vàrem haver de superar també divisions i incomprensions per posar les primeres bases del nostre autogovern, però va valer la pena. La tasca de la Mancomunitat ens va donar una primera xarxa de biblioteques, la Biblioteca de Catalunya, xarxes telefòniques, hospitals, l'Escola Catalana d'Agricultura,
l'Escola del Treball, l'Escola Universitat Industrial, l'Institut d'Educació General, l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, l'Escola de Bibliotecàries, la de Bells Oficis, la d'Infermeres i també l'Institut d'Estudis Catalans. L'Institut d'Estudis Catalans, fundat i ampliat per iniciativa del president Enric Prat de la Riba, segons els acords de la Diputació de Barcelona de 18 de juny de 1907, com s'ha dit abans, i de 14 de febrer de 1911. És una corporació acadèmica, científica i cultural que té per objecte l'alta recerca científica i principalment la de tots els elements de la nostra cultura, la cultura catalana. Així ho reconeixien el Reial Decret 3118-1976 de 26 de novembre i la resolució de la Generalitat de Catalunya de 17 de maig de 2001, per la qual es publiquen els estatuts que recullen la lletra i l'esperit dels acords fundacionals. L'Institut d'Estudis Catalans és tot un referent acadèmic a casa nostra. Cal destacar que és una llarga tradició de l'Institut atorgar premis a institucions i a persones que amb llur activitat i treball contribueixen a assolir la finalitat d'aquesta institució. Això, de fet, és el que fem avui. I des d'aquí expreso, en nom del govern, la meva enhorabona a tots els premiats, que, sens dubte, han fet la seva tasca amb tant rigor com amb ànima. Com deia Antoni Gaudí, primer de tot ve l'amor, després ve la tècnica. Em sembla important posar-ho de manifest en un marc tan prestigiós en termes de rigor científic i d'excel·lència tècnica. De fet, l'Institut d'Estudis Catalans sempre ha tingut com a normes principals l'exigència científica, la catalanitat i l'obertura. L'Institut ja ha estat fidel al llarg de la seva història, ja dels dels propòsits publicats en el primer anuari. En aquests propòsits es deixa clar que no tan sols havia de complir funcions científiques, de recerca o de divulgació, sinó que els seus membres també havien de ser fidels a l'esperit que va crear l'Institut, perquè la fidelitat a l'esperit és la llei de vida en les institucions. Més que mai, aquesta afirmació l'hem d'agafar com a certa, perquè un conseller de Justícia sap perfectament que les lleis han de ser aplicades d'acord amb el seu esperit. Sovint, els últims mesos, parlem molt de legalitat i de legitimitat, i sovint s'invoca la legalitat vigent per aturar processos, per limitar anhels o per condicionar realitats. Tots parlem molt de la llei, dels procediments, de les normes a seguir i dels nostres límits. Així, la llei és una figura que ha de servir per a conviure, no pas per a posar tanques als processos naturals. Una llei sense esperit és un seguit de disposicions a seguir, però no necessàriament el reflex d'una voluntat social. De la mateixa manera que no és el mateix l'autoritat legal que l'autoritat moral, i de la mateixa manera que no és el mateix el poder que la justícia. La llei no és llei si no s'agafa en el seu propi esperit. No es poden desvirtuar les missions ni les realitats en virtut d'interpretacions neutres i mancades d'ànima, o de visió o d'horitzó. No és entendre la llei veure-hi només la literalitat, com no és entendre el món veure-hi només la part material. Vostès que són estudiosos, científics, autoritats acadèmiques, saben que darrere de les realitats hi ha una intenció, sobretot en aquelles eines de què ens dotem les societats, com és la llei. És important que quan es treballi amb aquestes eines siguin sense oblidar-ne l'esperit. L'esperit de l'Institut d'Estudis Catalans és un esperit molt similar al que ens ha d'envair en qualsevol tasca de les que ens ocupem a Catalunya. Exigència, catalanitat i obertura. Hem de ser un país sòlid i amb identitat forta, però també un país obert, ambiciós, referència mundial i profundament exigent amb la seva excel·lència professional com la que han demostrat avui els guardonats. Els premiats d'avui ens demostren tant el seu amor per la feina com el seu desig d'excel·lència i la seva capacitat per aconseguir que així se'ls reconegui. Actes com els d'avui ens reafirmen nacionalment, però també en allò que tenim de talent, de capacitat de destacar, d'intervenció innovadora en la societat i en el món.
Finalment, he d'acabar dient que queden convocats els Premis Sant Jordi 2014. Moltes gràcies i bon Sant Jordi. Molt bé. Un dels tres principis, m'agrada molt que ho hagin dit, que cap cap, eh? Sí.